molt satisfet d'aquest congrés. Aquest congrés ha sigut un èxit. Estem parlant del segon congrés, ha superat totes les expectatives i sobretot hem demostrat a tot el sector del càmping aquí reunit que l'única manera de continuar avançant i ser líders en gestió dels riscos com a sector és la complicitat amb l'administració. Bé, des de l'Associació de Càmpings de Costa Daurada i Terres de l'Ebre hem trobat molt interessant la temàtica d'aquest congrés, segon congrés català de càmpings, perquè ens ha portat el que dintre del sector ve a sumar la convivència entre iguals dels diferents empresaris del món del càmping, el networking que es crea, el compartir experiències i el que s'aprèn sobre el que s'està treballant. Nosaltres que molt contents, no? Al final això es tracta és una trobada de tot el sector, trobada d'empresaris, vindre aquí a Lleida, vindre aquí a la Seu. Logísticament no és el mateix que potser ho haguessin fet en una altra ubicació del nostre territori, no? Però també hi ha aquesta voluntat del sector d'anar fent aquests congressos de manera diferent en les diferents províncies, en les diferents associacions. L'ambient increïble, l'ambient entre els càmpings sempre és excel·lent, la bona sintonia que hi ha, el que compartim. Jo crec que ha sigut un congrés, un èxit, tant de participació com l'entorn que vam escollir, com tots els congressistes que han hagut aquí. No se li pot donar un altre nom que excel·lència. Hem tingut 2 dies de congrés aquí dalt a la Seu, a Lleida, i la veritat és que ha superat totes les expectatives que teníem, perquè al final ha pujat molta gent, el temps ens ha acompanyat i totes les ponències han sigut de primer ordre, ens han acompanyat totes les autoritats amb què havíem previst, o sigui que perfecte. El premi per mi és una gran satisfacció pel fet que me l'han donat els meus companys del sector càmping. Vull dir que tots fem la mateixa feina, ens reconeixen això, és el màxim. És emocionant veure que tot el sector que estimem nosaltres ens ha volgut reconèixer. Sempre fem les coses perquè tenim nosaltres una vocació i un interès, però veure'ns acompanyats ajuda. Realment no podem esperar més, no? I a més, amb anuncis molt clars, no? Perquè en aquest moment tenim una data aproximada de la instal·lació dels 3 radars al Pirineu. Això és una gran notícia perquè és una notícia que millora la gestió del risc d'una manera molt considerable.